Quan un propietari em ve a veure per vendre la seva propietat, per mi és importantíssim conèixer-lo, conèixer-lo amb ell, les seves il·lusions, les seves necessitats, les seves pors, entendre-les, involucrar-me, poder-lo ajudar. També és importantíssim conèixer la seva propietat, la seva vivenda, els seus punts febles, els seus punts forts, la situació legal, les característiques, conèixer bé tot el que és important per poder-lo ajudar bé a vendre la seva propietat.